per a la pirotècnia gironina, així a la plaça dels Estels, en la cinquena edició de la Mascletà de Fogueres, si entren representants de les falles. Així tenim l'acord d'honor de la Fallera Major de València. Benvingudes, xiques. N'hi ha moltíssim de desembarc, de festers i festeres. Avui és que tanca l'ofrena de flors la Fallera Major de València amb la seva acord d'honor. I així tenim les 12 xiques de l'acord d'honor. Hauran arribat més o menys al mateix temps que els cotxes oficials de les belleses i les dames del foc. Avui n'hi ha hagut així, avui n'hi ha un desembarc realment important. Igual que la jornada d'ahir, hem d'afegir que ha vingut l'alcalde de València, ha vingut el conseller Vicent Marçà, ha vingut Íñigo Errejón. Sembla que està previst que vinga també el ministre en funcions i candidat del PP per Alacant, José Manuel García Margallo. Mentrestant, avisem que estem a 25 graus, avui fa un poquet més de calor. Els bombers que miren per a que tot vagi bé durant la jornada d'avui. I així estem, amigues i amics de Festa Carretera i Manta, a la plaça de Sestel. David, vine-te'n amb mi. Este és el final de la pirotècnia gironina. Tenim que confirmar-ho, però sembla que la disparada d'ahir, la de la pirotècnia a la cantina de focs d'artifici, es va suspendre. Va haver un poquet de rebombori perquè es va passar un poquet del temps. Jo penso que visualment i en qüestió d'això ha sigut una de les millors. La pirotècnia gironina prometeix per avui molt de soroll. Ja veurem què passa. Abans que posen la megafonia alta, com ahir, que quasi no van poder parlar en Ximo Puig, estem al costat de Joan Ribó, alcalde de València. Senyor alcalde, benvingut. Segon any que ve un alcalde de València a les Fogueres, després de molts anys. Primera, que m'han agradat, evidentment. Segona, que per a mi, per a la gent de València és molt important, d'alguna manera, mostrar la nostra presència en aquestes festes. Agrair a l'alcalde d'Alacant, que va estar també en la Festa Major de València, en les Falles, i d'alguna manera manifestar la voluntat d'un treball en comú de totes les grans ciutats del País Valencià per a fer país, per a tirar endavant, per a trencar a vegades posicions aislacionistes d'abans. Nosaltres volem treballar conjuntament en Alacant, en Elx, en Castelló, i volem manifestar, doncs volem aprendre coses que feu aquí millor que nosaltres, volem treballar en conjunt i, en definitiva, volem estar contents quan vosaltres esteu contents també en unes festes. És tu primera mascletà? És mi primera mascletà. Tanto en València com en Alicante? Tanto en València com en Alicante. Mi primera mascletà és aquí en Alicante. La vas a vivir con gusto o con disgusto. Te aseguro que la de hoy es bastante fuerte, la pirotecnia gironina. Yo venía con muchísima ganas para vivirla con gusto, pero todo el mundo me dice que me prepare, me están metiendo casi miedo. Bueno, entonces como político, ¿a quién pondrías en primera fila? ¿A los de tu partido o a los enemigos para que se asusten? Y eso te lo respondo después. Después, cuando salgas, según como haya sido, te digo. A mí me apetece mucho porque nunca la había vivido. Espero no arrepentirme luego. Bienvenido a Alicante, gracias, disfruta. Muchísimas gracias a vosotros, hasta luego. Este mame el conseller Vicent Marçà. Tenim, igual que estos dies, un poquet de impossibilitat de parlar per la megafonia, però anem a fer el possible. Conseller, benvingut. Ja li ha passat a vostè en Falles. Com es viu des de la perspectiva política veure reflexat en un ninot, llegir determinades crítiques i després ser conscient que va vostè a ser cremat? Bueno, la veritat és que està molt bé. És una de les principals feines que tenim, estar així, acompanyar els festers, i si damunt veus que està reflectit i això es crema i revifa, és perfecte. A nosaltres ja ens agrada que es faci crítica, i més una crítica d'aquest estil, no? Festiva i satírica. És molt bonica. És en l'ADN dels valencians i les valencianes, i això és ben bo. Acaba de treure'n quasi la pregunta. Evidentment, de les urnes i del resultat, cada polític trau un aprenentatge. També es pot treure aprenentatge i modificar la fulla de ruta pel que es veu en un ninot de Fogueres o de Falles? Per supost que sí, i és bo veure-ho, i vindre i veure-ho en primera persona, no? Veure què és el que la gent de les comissions està veient i està dient, bueno, escolteu, això és el que no ens agrada, ho critiquen, doncs aprenem, clar que sí, i venim a veure i a aprendre de tots. Última pregunta, la seva primera volta sí en Alacant, en Fogueres, perquè suposo que Alacant haurà vingut alguna volta més. He vingut moltes vegades, enguany ja a Alacant, com a conseller, és la primera vegada, perquè l'any passat no estava nomenat conseller encara, però ja havia vingut com a ciutadà, que li agraden les festes populars del nostre país, havia vingut moltíssimes vegades ja. Conec bé les Fogueres, tinc bons amics d'Alacant, i ara vinc com a conseller, això sí que és la novetat. Que disfrute, gràcies per atendre's, bona mascletà. Gràcies a vosaltres, que vagin bé les festes. Tenia moltes ganes de trobar-me amb la dona que jo tinc al costat. Anem a intentar refer-la, no patir molt,
per la megafonia i perquè és un poquet tard. Alicia Moreno, fallera major de València. Quantes ganes tenien de veure't per Alacant? Jo sé que no són les teues primeres fogueres, evidentment sí, les primeres com a vellers, com a fallera major de València. Impressions, perquè jo sé que vas vindre ahir. Pues sí, vam arribar ahir, vam disfrutar ja de la masculeta, de l'oferta infantil i del dinar del mercadet, i la veritat és que estem disfrutant moltíssim. Vull arribar la meva cor d'honor i, bueno, totes en ganes de viure les fogueres d'Alacant. Dos preguntes molt curtes. Tu, per l'any en què coincideixen les festes d'Alacant i València, coincideixen en dos belleses del foc. En València vas estar en Carmen Caballero, a Siena, a Belén. Parla'm un poquet de les dos. Pues les dos són encantadores. Crec que les dos es desviuen per les fogueres, sentixen les fogueres dins del seu cor i, bueno, deveu d'estar tots els alacantins orgullosos d'elles dos. Fallera major de València, com sempre, impecable, ho diré tota la vida. Que gran fallera major de València enguany. Benvinguda a Alacant. Que tingues una espectacular jornada d'ofrena. Disfruta, Alicia. Señor pirotècnic, pot començar la mostrera!
he tingut temps de gravar amb el meu mòbil per a ús particular el final de la mascletà. He cronometrat uns 2 minuts i mig, quasi 3, esperem que no tingui els problemes que va tindre ahir la pirotècnia a la cantina de focs d'artifici. Aprofitem que tenim darrere aquesta preciosa imatge de la germanor festera que ve a ser la cant en fogueres per acomiadar el reportatge de la mascletà del dia 22. La segona jornada d'ofrena està vesprada, és la cinquena mascletà del concurs de mascletàs que fa l'edició 29, pirotècnia gironina, alçat a fer tremolar el pis de la plaça dels Estels. Categoria d'argent, primer premi de la primera categoria, esta meravella, meravelles es diu el monument del mestre de Borriana, Vicent Martínez Aparici, que torna a Alacant i torna per la porta gran al costat d'una comissió, al costat d'un president que s'estrena, Roberto Fernández, president de la Foguera Diputació Renfe, que és el seu primer any. Senyor president, enhorabona. Un bon premi per estrenar-se. La veritat és que sí, moltes gràcies, sí. És el primer any d'una nova directiva, amb molta il·lusió, amb molt de treball. Hem apostat per fer un monument, crec que digne per a aquest districte. És porta d'entrada, ahir la tenim l'estació, i porta d'entrada de molts visitants, i creiem en un monument de categoria, i hem tingut la sort de replegar els fruits en aquest any del primer premi de primera categoria. Roberto, m'acabes d'escoltar quan feia la presentació, quan he dit que el mestre Vicente Martínez Aparici, que és un amor d'home, que és genial, i té un taller en gent jove molt bona, jo no sé si li costava més o menys tornar a Alacant, perquè ja no plantava des de feia relativament poc. Com li vau convèncer per a dir, tenim una bona demarcació i anem a primer era tot amb tu? He de ser sincer i la veritat és que l'anterior directiva ja va contactar amb ell i estaven intentant que tornara a Alacant, que s'il·lusionara en el projecte, i la veritat que al final, parlant amb ell, ha donat tot el que tenia dins per a donar-lo a Alacant i al nostre districte, i estem molt orgullosos de que estiguera en la Foguera Diputació Renfe. Sí. Roberto, no anem a entretindre més, perquè m'ha replegat a Roberto després de la mascletà, estava compartint amb els companys de la comissió. Fes extensiva la felicitació a la resta de la foguera, evidentment a la vostra bellesa, i ara al nostre càmera pegarà una volteta perquè tots vosaltres pugueu disfrutar del primer premi de la primera categoria. Així, al centre d'Alacant, la Foguera Diputació Renfe, me la veia de Vicent Martínez Aparici. Gràcies, enhorabona. Moltes gràcies. Però mireu, esta foguera és una verdadera delícia. Jo particularment estic enamorat d'esta meravella. És realment espectacular el treball de Gallego i Algarra per al primer premi de la categoria especial de les fogueres de Sant Joan. És el segon any consecutiu que Seneca Autobusos guanya el primer premi. Evidentment, suposem que repetiran en este tàndem d'artistes valencians que ja veu com treballeu. Parlarem amb el president de la foguera, Josep Amand Tomàs, que és una persona realment coneguda en les fogueres, molt estimada, i que tant ell com la seva bellesa, la seva comissió, estaran contentíssims d'aquest premi de la categoria especial, recordem, per segon any consecutiu. Grans comissionats d'esta foguera, de molt bona raigambre de festes, estic al costat del president, jo tinc especial predilecció, i és una frase que a Festa Carretera i Manta dic moltíssim, per la persona que tinc al costat, per damunt de tot també per la seva filla, que ha sigut una bellesa de Seneca Autobusos, de les més importants, pense, sense desmereixer cap altra que ha tingut, la filla del president l'any passat. Com està la teva filla, tot i que anem a parlar també de la vellada d'enguany, repetint el somni de l'any passat? Repetint el somni de l'any passat, perquè guanyar un primer premi de categoria especial ha sigut tota una il·lusió per a tota la foguera. Bueno, pensàveu guanyar el premi, era una de les més nomenades, encara que tu saps, Josep,
que la categoria especial enguany estava prou complicada i prou renyida. N'hi havia confiança en Gallego i Algarra? Confiança sempre. Són dos grans artistes i havien apostat per ell, havien muntat el pressupost i pensaven que podien guanyar, però això no se sap mai fins que l'alcalde de la ciutat es quedarà i te diu que has guanyat. Una de les coses que venia jo comentant amb l'amic Josep, el president de Seneca Autobusos, abans de col·locar-nos així per a fer l'entrevista, és: tornareu a repetir? Claro, el president ha sigut tremendament cuidadós en la seva resposta. Per nosaltres sí, pels artistes ja veurem. De què depèn que els artistes diguin que sí? Bueno, suposo que tenen que parlar els dos i dir si volen repetir. Jo pense que repetiran, perquè després de dos anys seguir en estos premis, pense que sí, però són ells que tenen que prendre la decisió. Jo tinc certa amistat, és conegut meu, en José Gallego, i a mi em costa, president, que ell està molt a gust treballant en esta foguera. Jo sé que cuideu molt als artistes. Quan hi ha confiança absoluta, treballar, encara que el taller estigui a València, és molt fàcil. Nosaltres la norma que tenim és que elegim els artistes. Depositem en ells tota la nostra confiança, ells fan el seu projecte com volen i quan volen, m'ho presenten i nosaltres sempre diem que sí, perquè confiem en ells i, clar, jo crec que l'èxit ha estat molt clar els dos anys. President de Seneca Autobusos, enhorabona, gràcies per atendre'ns perquè fa moltíssima calor. Acaben la Masleta, acaben d'arribar, de replegar els premis, anant a veure la Masleta. Dona-li la nostra enhorabona també a la vostra bellesa, que ens va emocionar molt veure-la plorar al costat de la vostra bellesa infantil, que tingueu unes genials bones fogueres. Vos ho mereixeu. Enhorabona, president. Moltes gràcies.